En el Dia dels Drets Lingüístics s'han reunit a les portes del Palau de la Generalitat de València entitats i sindicats com Escola Valenciana o Plataforma per la Llengua. Sol·liciten una reunió amb el president de la Generalitat, Ximo Puig, per a millorar la situació del valencià. A més, reivindiquen la importància de la visibilització de la llengua i la seva defensa. Que se treballi per la reciprocitat de la ràdio i les televisions públiques, que se treballi per una llei lingüística d'igualtat, que se treballi per el requisit lingüístic en la funció pública, per favor, per atendre a tots els ciutadans i ciutadanes com cal.